El Circ d'hivern d'enguany s'inspira en l'ambient circense original per construir el món de la fira. Fenòmens inversemblants rescatats de l'anonimat. Música en directe i les tècniques més pures del circ construeixen un món en el qual hi pot passar qualsevol cosa. Sorpreses. El circ és l'art del meravellament. És l'art de la sorpresa, i les fires són els orígens d'això. Llavors el que hem intentat fer és fer un espectacle de circ inèdit, perquè els números s'han creat aquí, s'han fet aquí, la música s'ha fet aquí. Hay una sencillez muy bonita en este espectáculo y nos hemos querido quedar con sensaciones muy humanas y muy cotidianas. Y creo que la sorpresa es una de esas sensaciones con las que nos sentimos muy a gusto y que pensamos que para el público puede ser bonito y generoso también de nuestra parte. Més enllà de les sorpreses de l'espectacle, el públic es trobarà amb un teatre i un vestíbul remodelat. L'Ateneu Popular de Nou Barris estrena, junt amb el Circ d'hivern, la darrera fase de reforma. Hem guanyat sobretot en instal·lacions, o sigui, tenim la instal·lació de climatització del teatre és nova, instal·lacions també de so i d'equipament tècnic, també hem guanyat amb la luminària, tota la luminària de la sala és nova, o sigui que hem guanyat en aquest aspecte. Físicament no ha canviat, excepte el color negre, però hem guanyat molt en quant a instal·lació i seguretat de la sala. L'Ajuntament ja ha invertit més de 2 milions d'euros en 4 anys d'obres per acabar de convertir l'antiga planta asfàltica en un equipament cultural i formatiu. Podreu descobrir aquestes reformes aprofitant el Circ d'hivern, que es representarà fins a l'11 de gener.